Què tenen en comú els joves finlandesos, polonesos, belgues i catalans? Un grup de 10 nois i noies de la Garrotxa ho comprovaran a partir d'aquesta mateixa setmana. Participen en un intercanvi internacional del programa Erasmus Plus a Finlàndia, que els portarà a Helsinki i Kahala. L'objectiu és conèixer les dinàmiques de participació juvenil que porta a terme cada país i intercanviar experiències. Aquests dies els participants preparen la seva estada a l'oficina jove de la Garrotxa. En aquest cas el projecte anirà tot sobre temes de participació juvenil, llavors cada un dels joves de cada país presentarà una mica com s'estructuren, com participen, quines coses tenen a cada municipi o quines estructures tenen per participar, les posaran en comú i trobaran, miraran de buscar propostes de millora de la participació juvenil. En aquest moment estem preparant diverses presentacions per presentar allà amb tots els joves, entre les quals doncs, nosaltres volem donar a conèixer el que fem aquí des de la taula jove comarcal, els diferents projectes i també conèixer-nos de nous per a veure si en podem aportar algun i això. Sobretot conèixer joves d'altres cultures, d'altres països i també una de les principals coses que anem a fer allà és comparar una mica què fa cada país o què fa cada comarca i cada govern per ajudar els joves a inserir-se una mica tant en el món laboral, amb l'educació, i és més això, comparar cada país què fa i el govern què intenta fer pels joves. El seu viatge comença aquest divendres i fins al 4 d'agost els permetrà descobrir, al costat d'una trentena de joves de Bèlgica, Finlàndia i Polònia, què fan a altres països europeus per als joves.